Bon dia. Bon dia. Avui estem un dia radiant del mes de març. Som, això què és? Solsonès? Alt Urgell? Estem, jo crec que el Solsonès, ja, no? Solsonès, entre el Solsonès i l'Alt Urgell. Què passa? No es veu cap roca, eh? Cap paret. Roca, però està amagada allà al darrere. Anem a fer una via a la Serra del Turp. Com se diu? Vale. Serra de Turp, no? La via del Guillem. La via del Guillem, Serra del Turp, que, com el seu nom diu, que és del Guillem Àries. Hem llegit molta controvèrsia amb aquesta via, perquè diuen que és una via superequipada, des de dalt... Bé, no ho sabem. Nosaltres anem a gaudir del dia i vosaltres mateixos podreu decidir si la via val la pena o no. Té una dificultat màxima de Quinto Mas, AE, 100 metres i res. Anem a conèixer un nou racó d'aquest bonic país que tenim. Som-hi! Estem a peu de via. Sí, i no hem estat 20 minuts, eh? JR, què és això de 20 minuts? Seran 40-50. Tant? Déu-n'hi-do, una pujadeta pel bosc. Però bueno, res, aquí tenim la via, veiem un espàrrec que entra a la xapa i el primer segura uns 4 o 5 metres. Després ja es van veient, però bueno. Sort dels parabols, perquè si no aquí és com gairebé impossible seguir una línia. Doncs res, anem a veure que obrirà l'Aleix al primer llac. Què, Aleix? Què t'ha semblat la via? Bueno, què vols que digui, Miquel Àngel? No tinc paraules. No tinc paraules, sí. Creus que sobraven assegurances? A veure, a mi no m'han sobrat, però clar, jo no seria escalador. Jo no sóc un escalador, jo vinc a fer, a divertir-me aquí, assegurant-te a tu. Qui li va? Tu que ets escalador ho hauries de valorar. Bueno, jo... trobo que estan bé. Total, les que sobraven ja les han tretes. Bueno, les han tretes... En quin llarg han tretes les assegurances? El que ha obert l'Aleix. És que sempre, tio. La meva sort, la sort dels dolents. Escotiec de costal de col en pel tassoner. Ja vaig ser uen i beguiré de surem marradum. Thank you.
20 minuts d'aproximació, jo t'he renegat la mar.